Ei, què passa? Em dic Armand Canonades, em coneixen més com Dito, tinc 23 anys i visc a la Canonja. I aquest d'aquí és el taller en el que treballo, que es diu Taller Maldecaps. I bueno, la meva feina aquí realment és... Bueno, no ho tinc gaire clar. Jo estic aquí perquè li tinc el pis llogat a la jefa, perquè sóc de Tarragona, estic ara vivint aquí, i bueno, la veritat que anant fent i anant cobrant, superbé. Bueno, al taller som tres, la jefa, que ni fu ni fa, anant tirant, i després l'Ego, que aspirava a treballar a París i ha acabat treballant en un taller a la Canonja. La jefa em va dir que havíem de fer una cosa molt top o... Bueno, no me'n recordo, ja m'ho tornaré a repetir. I bueno, màquines, això és tot, ja ens anirem veient.